Aquesta maleta vermella és la que hauria utilitzat la presumpta homicida de Sineu per traslladar el cos de la seva tia fins a Palma. La comissió judicial i els membres del grup d'homicidis de la Policia Nacional han duit la detinguda als dos domicilis per a procedir a la reconstrucció de tots els fets. Bon vespre. La dona de 51 anys, arrestada diumenge passat, ha confessat el crim que l'ha atribuït a un impuls. A la prefectura de la Policia Nacional, pendent de la darrera hora, és María José García. Si l'ha detingut, ha tornat aquí als calabossos de la Policia Nacional després de fer la reconstrucció dels fets, primer a Sineu i després a Palma. Està previst que demà passi a disposició judicial. I avui, jornada intensa per investigar la compra de material sanitari durant la pandèmia. La Comissió del Congrés dels Diputats ha presentat una llista amb 134 noms, i entre els quals hi són els de Francesc Armengol i Marga Prens. També hi surten Isabel Díaz Ayuso i l'exministre Salvador Illa. El Parlament també ha començat a fer feina la comissió que investiga els contractes de la comunitat autònoma amb l'empresa relacionada amb Koldo García. Xavi Morales. La mesa d'aquesta comissió ha decidit avui hora baixa convocar els grups parlamentaris a la primera sessió pròpiament de feina. Serà dia 30 d'abril, dimarts, després del ple del Parlament i de la comissió d'Hisenda. En aquesta convocatòria, els grups parlamentaris debatran el pla de feina definitiu. I comencen les obres de la nova depuradora de Palma. Podrà tractar les aigües residuals d'una població de prop de 700.000 habitants. Es preveu que entri en funcionament l'agost de 2027. L'estació de la ITV de Ciutadella haurà de disposar d'una segona línia. L'objectiu és evitar llistes d'espera llargues. L'ampliació l'haurà d'assumir la futura concessió i així s'equipararà a Mo. El Consell de Mallorca exigeix al Ministeri de Cultura que assumeixi les tasques de conservació del castell de l'Aro. La Torre de l'Homenatge i moltes de les construccions estan en risc d'enfonsament. Si no hi actua l'Estat, l'administració insular diu que hi intervindrà i n'hi passarà la factura. Dos anys després de la seva creació, l'Associació Veus Feministes de Porreres ja té enllestit el seu primer documental. Les voluntàries de l'entitat acaben de concloure el muntatge, que es titula Més enllà de les bales. A partir de testimonis orals i documents, han donat veu a les dones de Porreres que patiren la repressió franquista i l'exclusió social pel fet de ser família de represaliats. I d'aquest munt de roba usada en sortiran peces noves i qui sap si es convertiran en tendència. Professionals i aficionats de la costura aprofiten per crear moda en el marc de la tercera edició de la Marató de Reciclatge Creatiu de Roba d'Eivissa.